Per darrere, el sents? No puc disparar des d'aquí? Sí. Per fer una falla. Si apretes el punt de... Ahí, sí. Penya allà. Bueno. Toti. Ah, però no puc apuntar, veritat? Amb... Com que no? Ah, sí. Hòstia, aquí. On? Allà al fons i aquí. Uah, tio, pensa que és instantània generant la puta. Uah. Ens hem tocat, eh? I me n'he cargat una amb el cotxe. Nice. L'altra, l'altra. I en van dos. Hem tombat un sol tiro. Mira, mira, ja hi ha un. Vinga, tres. M'han cargat tres amb el cotxe, tio. Torna, torna, torna contra que és d'allà. Per observar... No, ulo! Buah, m'han tombat, m'han tombat. Necessito ajuda, Rick. El Rick Rucksen està cargant 80 amb el cotxe, what the fuck?